La piscina multa és una cosa que fa moltíssima falta en aquesta ciutat, perquè és que aquesta ciutat és la ciutat no d'Espanya, sinó d'Europa, que Europa la més que Europa a 40 graus, i necessitem precis que hi ha una piscina, vale, una piscina, i aquesta piscina també, en categoria. Però és que al costat hi ha una piscina, i era la mitjanita, que la podríem haver fet també, i tindríem més espai. Ja, un poc més de sombra, y cuidar un poco de la piscina mortaixa perquè és que no fa falta. Un poco más de mantenimiento, un poco más de neteja. Tampoc no estaria mal que s'obrira el servei de bar. Un trosset que n'hi ha, pues almenys un gelaet, una Coca-Cola, unes papetes, i clar, aquí podria ser. I després una qüestió important també és el tema d'ampliar el calendari, perquè així és arribar en maig ja podria estar perfectament oberta. Efectivament, l'obrim a penes de junio i després ve la cosa, fa molta calor i està. I la tant. 15 dies, això.